2006 ens vam agrupar per organitzar una celebració popular i participativa de l'11 de setembre a la nostra ciutat. Ho vam fer perquè, al nostre entendre, hi havia una certa mancança, un cert desemparament institucional per part de l'Ajuntament en la celebració de la Diada. Pensàvem que es podien fer moltes més coses i sobretot amb un caire més participatiu. Nosaltres ens vam agrupar amb la idea d'organitzar una Diada que no fos una simple mostra d'espectacles on la gent anés a fer d'espectadora, sinó que enteníem que la Diada era una cosa que havia de sortir del poble, havia de sortir de les ganes de la ciutadania tarragonina per celebrar la seva Diada i que havia de ser participativa i que havia de comptar amb la ciutadania. No hem entès mai que el sentiment nacional sigui una cosa que hagi de venir orquestat des de les institucions, sinó que entenem que és el sentir d'un poble el que ens porta a celebrar-ho i a fer aquests projectes. Aleshores, bé, amb aquesta idea de fer una Diada participativa, aquest any hem aconseguit agrupar 32 entitats, bastantes més que l'any passat, el qual és significatiu de l'èxit que ha tingut la Diada. Ja l'any passat va tenir una molt bona acollida, nosaltres no ens ho esperàvem, que tingués una acollida tan bona. Va venir molta gent, totes les entitats van quedar contentes i això ha motivat a totes les entitats a repetir i ha fet possible que incorporem noves entitats, com per exemple seria de destacar que tots els agrupaments d'escolta de la ciutat s'han afegit i també les colles castelleres de la ciutat. I a veure, amb aquesta gran participació això ens va animar a continuar endavant, a fer-ho un any més i esperem que ho puguem fer cada any. Aleshores, la vocació d'aquesta celebració popular de la Diada no és cap altra que reivindicar-nos com a part d'un poble, que fer entendre que formem part d'un país que són els Països Catalans, que és una realitat nacional que va de Salsa Guardamar i de Fraga-Maó, que té uns símbols, que té una identitat, i també intentant reivindicar la seva cultura i l'ús festiu del foc, que sembla que últimament ens estan intentant limitar, com un dels caràcters unificadors, identitaris de tota aquesta realitat nacional que són els Països Catalans. I bé, i de tot això, que el lema que hem triat aquest any és Països Catalans, som una nació. I bé, acabada aquesta petita presentació, la coordinadora ens vam trobar amb que recentment hi havia hagut aquesta sentència per part del Tribunal Suprem espanyol en contra de la immersió lingüística a l'escola catalana. I va ser davant d'aquest fet i aprofitant que els parlaments que havíem programat havien de ser sobre, no només, però també sobre temes lingüístics, que vam aprofitar per convocar una concentració de protesta contra aquest fet a l'hora dels parlaments a les 12:15, aquí a la plaça de les Corts, aprofitant que hi ha d'haver un Parlament del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua. I bé, simplement que animem a assistir a aquesta concentració improvisada que van convocar, així com recordar que s'ha convocat una altra concentració pel mateix motiu el primer dia d'escola, el dia 12 de setembre. I bé, explicat això, la Marina passarà a explicar breument el programa concret d'activitats amb les seves hores i els seus llocs que tindran lloc al matí de l'11 de setembre. Exacte, dit això, repassaríem una mica quin serà el programa. Començaríem a les 10 amb un esmorzar popular on hi haurà coques dolces i salades per la gent que hi hagi. A les 11 començaria la cercavila amb la participació dels Diables Vora Mar, els Foc i Gresca, el gegant del casc antic, els grallers i gralleres Fot-li Canya, la Tecla i el Magí del Passeig Torroja, la xaranca Toca Bemoll, els gegants i capgrossos de Perafort, una colla de secaires, la colla sardanista Tarragona Dansa i el Serrallonga Petit. Durant tot el matí també cal dir que hi haurà una fira d'entitats que anirà des d'aquí de la plaça Les Cols cap al carrer Merceria i fins a la plaça del Fòrum. Hi haurà activitats com jocs per la canalla, danses, murals, contacontes, adreçat per tots els públics. A 1:15
hi haurien els parlaments, com bé ha dit el Josep Maria, per part del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans i el Jordi Esteban de la CAL, la Coordinadora Associativa per la Llengua. A les 12:35 els aixecaments dels pilars juntament amb la cant coral que faríem als segadors. A les 12:45, si no va amb cap retard, les actuacions musicals per part del Jordi Montanyet i la Sonora Calí, i a les 2 faríem el dinar popular perquè tothom hi participés. Cal dir que una de les novetats d'enguany també és que hem format una pàgina web que és www.11 amb números setembretarragona.cat 11setembre.cat, i que tindrem un estand informatiu aquí juntament amb la Fira d'Entitats, on es vendran samarretes, hi haurà el punt d'informació per qualsevol dubte, la venda d'etiquets de cara a les begudes i al menjar, i també tindrem els llibrets d'enguany. Aleshores, les entitats, si vols comentar. Sí, abans, una altra cosa que ens hem deixat és que aquest any sembla que, a diferència de l'anterior, serà possible fer realitat aquesta defensa que dèiem de l'ús festiu del foc en les festes catalanes. L'any passat havíem intentat incloure correfoc, enceses de carretilles per part dels diables durant la cercavila, i no va ser possible per diversos problemes administratius, diguem. I aquest any sembla que ho haurem aconseguit i podrem portar a la pràctica un dels objectius de la coordinadora. I dit això, només ens quedava fer un repàs d'aquestes 32 entitats que havíem dit que aquest any formen part de la coordinadora. La coordinadora no és res més que una agrupació de tot d'entitats que provenen del teixit associatiu de la ciutat, i això vol dir que cada any és susceptible de créixer o disminuir. Aquest any la coordinadora la formen l'agrupament Escolta i Guia Alberna, l'agrupament Escolta i Guia Fent Camí, l'agrupament Escolta i Guia Gelsto, l'agrupament Escolta i Guia Xaloc, l'Assemblea de Joves La Guspira, l'Associació de Joves per la Llengua, l'Associació de Veïns del Casc Antic i Voltants, l'Associació Gitana de Tarragona, l'Associació Taller 03, Ateneu Llibertari Alomar, Candidatura d'Unitat Popular de Tarragona, Casal Popular Sageta de Foc, Cau de Llunes, l'Assemblea Feminista Revolucionària de Tarragona, la Colla Castellera de Sant Pere i Sant Pau, la Colla Castellera Pataquers de la URB, la Colla de Diables Foc i Gresca dels barris de Ponent, la Colla de Diables Vora Mar i Bíblia de Tarragona, la Colla dels Xiquets de Tarragona, la Colla Jove Xiquets de Tarragona, Sindicat de Comissions de Base, Coves, Endavant, Gegants del Casc Antic, Gegants de Perafort, Grallers i Gralleres Font Licanya de Tarragona, Grup d'Adults de la Coral Municipal de Tarragona, la Tecla i el Magí del Passeig Torroja, Plataforma per la Llengua, Plataforma Salvem la Platja Llarga, Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, Tarragona Dansa i Tarragona Literària Escola de Lletres, i ja està. Aquestes són les entitats que formen part de la coordinadora aquest any. I bé, dit això i exposat el programa, només quedaria que si tinguéssiu alguna pregunta, doncs intentaríem resoldre els dubtes que tingueu.